como corresponde a un Estado social y democrático de derecho como el español, el acatamiento significa su cumplimiento. Reitero, significa su íntegro cumplimiento. Contra la seva venjança, la nostra victòria. Amb més repressió, més ànsies de llibertat. Reprimeix amb porres, pilotes de goma, detencions i presons. Se'ns criminalitza els mitjans de comunicació i els debats polítics. I se'ns oprimeix amb les reformes laborals i amb la llei Mordassa. Es crea el fals relat, el relat perfecte, perquè qualsevol jove dissident es mantingui tancat i silenciat. Però sabeu què us dic? Que estem començant a perdre la por. Hem decidit omplir els carrers i també les urnes.